La cinquena edició del Networking Breakfast de Sarrià Sant Gervasi s'ha dedicat a la cultura de la innovació. Però què és exactament la cultura de la innovació? Quan comprens que innovació és la conjunció de veure les coses de manera diferent i d'acció, de portar-les a terme, això te genera valor diferencial. Si això ho fas de manera sostinguda i és part del teu ADN, vol dir que ja no penses en innovació, ets innovador. Llavors és quan no és part de tu, és que és part de la teva cultura. Els diferents ponents d'aquest darrer Networking Breakfast han insistit en la necessitat de potenciar la innovació dins les empreses si volen diferenciar-se de la competència i mantenir viu el seu projecte empresarial. I quins altres beneficis pot aportar la innovació a les organitzacions? Des dels econòmics fins a la dinamització d'una organització, fins a la cerca de nous mercats, fins a nous posicionaments empresarials. Jo crec que la innovació és un acompanyament de tot un model d'aprenentatge i de millora de les organitzacions. La innovació és clau perquè les organitzacions s'adaptin als canvis ràpidament, també si el que volen és obrir nous mercats. I si alguna cosa ha quedat clara en aquesta edició del Networking Breakfast és que per innovar és més important la creativitat que les inversions milionàries. Aquestes xerrades són un lloc de trobada de professionals, companyies i centres acadèmics del districte. S'organitzen mensualment, cada vegada en un lloc diferent de Sarrià-Sant Gervasi, i l'entrada és gratuïta.